Bon dia, Vicenteta! Quina alegria rebre't ací! Hola, Josep! Sí, hi he arribat, el vostre galliner! Que guai! Quina meravella, perquè volem portar les gallines a les escoles i necessitem els teus consells! Clar que sí, fill meu! Vols que s'assegam? Clar que sí! Anem cap allí! Resulta que anem a portar un projecte per a recuperar les races autòctones de la zona. Aquelles races que vosaltres criàveu abans als vostres corrals. Les races a la cantina, la raça xulilla, una com esta que és la raça flora d'Amelet. Pareix que només se'n troben gallines industrials. Quina idea més bona fer que els xiquets i xiquetes aprenguin la importància de recuperar-les. Per això volem recuperar l'avicultura tradicional de la zona. Què et sembla? Tu et criaves gallines? Clar que sí! Jo sempre he tingut gallines al meu pati de casa. Concretament, criaven la raça alicantina. Unes gallines que ponen molts ous i incuben amb facilitat. Que guai, que emocionant, Vicenteta! I criaves pollets i tot? Incubaves en incubadora? No, això són noves tecnologies que teniu els joves. Nosaltres havíem d'esperar a que les gallines incubaren els ous i criaren els pollets. Era una festa per tot el carrer. Que guai! Nosaltres a l'escola aprenem les dues maneres d'incubació que tenim. I estem comptant els dies. Són 21 dies d'incubació per a les gallines, veritat? Sí, sí! 21 dies d'espera. Que guai! Ja estem comptant els dies per a que arribi. Ai, fill meu, se'm fa un somriure de tant escoltar-te. Segur que vos va molt bé. Ànim! Moltes gràcies, Vicenteta, però primer vull aprendre de tu tots els consells possibles. Quin em donaries? Josep, quan jo era jove, les gallines menjaven totes les sobres de casa i pasturaven pel camp per a menjar els cucs i els fulles tendres. Vosaltres segur que li doneu... Penso, segur, molt de pienso. No, Vicenteta, no. Sí. Ja saps que nosaltres cuidem molt la tradició i tenim un lloc per a que totes les gallines pasturen, per a que puguen picar els cuquets, per a que puguen buscar les fulles que estan verdes i tendretes. A l'escola? Sí, a l'escola. I, a més, tenim les sobres del menjador que les podem utilitzar per alimentar els nostres animalets. Estic desvenia d'escoltar-te, jove. Recorda que l'aigua fresca i la neteja del galliner és molt important i una bona base de palla a terra del galliner per aïllar de la humitat de la zona i també una part alta on les gallines puguen allocar-se per a dormir. Moltes gràcies per els consells, Vicenteta. Ens vindran genial. Estem molt agraïts tots els xiquets i les xiquetes de les escoles. Vicenteta, tinc una sorpresa per a tu. No em digues, que bé! Vull veure-ho ja! No sé si t'has adonat, però estem a un lloc molt especial. No sé si estàs sentint algun animalet. Home, un poquet. Ja deia jo que sentia cloclejar per ací, però clar, com estic un poquet sordeta, no volia pensar que estava un poquet boja. Vicenteta, no, estaves escoltant molt bé. Sí? Tenim les gallinetes d'un dels corrals de Coscoles ací. Volia ensenyar-te algunes races que crec que són super xules per a que puguis conèixer. Què et sembla? Sí! M'encanta la idea! A veure! La primera és una de les nostres races tradicionals, la raça Flor d'Ametler. I este és un mascle d'aquesta raça. Mira que bonic! Sí, esa la conec! Esa tenia una veïna. Però esa que està per ahí, esa que tens allà al teu costat, blanca i negra, quina és? Ara, el que vull que és ensenyar-te algunes de les races que pel seu plomatge són molt peculiars. Ah. Aquesta d'ací, mira quines plomes més boniques que té. Es diu la raça Sebrit. Ostres, pareix de mentida! Doncs ara quan vegues aquesta, Vicenteta... Uau! A veure... Agafa't de la cadira perquè mira que tinc ací! Esta és la gallina holandesa monyuda. No em digues que no és bonica. Increïble! El que veu els meus ulls. Enhorabona, jove! Quines gallines més boniques! Gràcies, Vicenteta. I gràcies per la teua saviesa, per fer-nos-la arribar a tots els xiquets i xiquetes de l'escola.
ho compartiré amb tots ells per a poder aprendre junts. Adeu! Adeu! Un plaer! Ja en contareu! Divertiu-se molt, val? Adeu! Adeu, Vicenteta! Boniques! Adeu! M'agradaria plantejar-vos un repte. Sabeu que hem parlat de dos tipus d'incubació per a tindre estos magnífics pollets. Doncs bé, vos repte a que descobriu quins dos tipus d'incubació tenim per a traure'ls i quants dies necessitem per a incubar-los des del primer dia que els ous comencen en la incubació. Vos repte a descobrir el seu significat. Pregunteu, busqueu, investigueu. El pròxim dia ho resoldrem junts. Gràcies i adeu!